Avui farem el tutorial per fer rutes. Suposo que tothom ja distingeix el que és un trajecte d'una ruta. Un trajecte és per anar des d'un camp número de tren a un camp número de tren, i unes rutes ens lliga diferents trajectes per donar, per exemple, tota una volta completa al circuit. Per fer una ruta ens anem a l'icono aquest d'aquí que diu editor de rutes. Cliquem aquí i se'ns obre una finestra amb una ruta ja feta, però que no està bé, està mal feta. Això és perquè el programa sempre necessita tenir una ruta feta i aquesta ens l'ha fet automàticament el programa. Un nom, ruta 1, per exemple. Ruta 1, esquerra. Agafem això, fem copiar, ho posem aquí dalt i ja està. Ara tot això d'aquí ho borrem. Marquem aquí sota amb la tecla majúscula apretada i se'ns posa blau. Toquem botó dret, diu esborrar contingut del camp. Ho borrem i ens queda net això. Ara ens posem aquí en la primera casella, fem puesto, i per exemple diguem aquest tren que surti d'aquí i que vagi fins aquí. Aquí ens dibuixa el primer trajecte i aquí ens diu transferir a l'editor de rutes. Apretem aquí i ja ens l'ha passat en aquest. Va des del retrocontacte 2 fins al 15. Ara aquí sota posem el següent. Inici i destí. També transferir, ja ens l'ha passat en aquí. Ara continuem. Inicio, destino. Aquest és el tercer. Ja ens l'ha traspassat i ara farem l'últim, que és inicio i destino. I ens el transferit. Aquí tenim els 4 trajectes que necessitem per donar la volta al circuit. Aquest seria el primer, aquest seria el segon, aquest seria el tercer i aquest seria el quart. I gravem. Ja tenim una ruta feta. Ara en farem una altra. Enregistrar nova ruta, diguem-li que sí. Ens pregunta, li diguem que sí. Ara tenim completament en blanc i ara d'aquí fem ruta 2, esquerra. Aquí fem el mateix, copiem el nom, el posem a dalt, que és el títol. I ara fem el mateix des de l'altra via, de la via 1. Fem inicio, destino, transferir. Inicio, destino, transferim. Inicio, destino, transferim. I aquí fem inicio, destino i transferim. Podem fer un altre de ruta. Ara farem un altre en sentit contrari. Posarem ruta 3, dreta. Ara farem la volta al revés.
Comencem aquí també. Inicio, destino, transferim, inicio. Aquí. Inicio, destino, transferim, inicio, destino, transferim i l'última destino, transferim. En tenim una altra de feta, gravem i anem per la quarta. Sortim. Ja tenim 4 rutes fetes, a la dreta i a l'esquerra. Ara si posem la simulació, aquí fem inicio i destino, ens surt una que és a l'esquerra o a la dreta. I diguem aquesta a l'esquerra, fem commutar i se'ns posarà en marxa el tren. Tenim en marxa, donem la volta, passa el primer retromòdul, el primer trajecte, ara passa pel segon, passa per aquí, continua, i se'n ve a puesto. Amb les rutes, l'única cosa que hem de tenir en compte és que el punt d'inici i el punt de parada són sempre fixos. O sigui, per exemple, aquí hem fet que comenci i acabi aquí i sempre començarà i acabarà aquí. Podríem haver fet que comenci aquí i acabés en un altre puesto, però són fixos, el d'inici i el de parada. Ara aquest, per exemple, girem la màquina i també li fem inici, destinació, farem girar a la dreta, igual. Es posa en marxa. I arriba al puesto. I ara esperarà. Ja està. Ara anem a complicar-ho una miqueta més. Tornem a anar a l'editor de rutes. Anem en aquest primer. Aquesta és la sortida i aquesta és l'entrada en aquesta via que és la via 1. Si aquesta via, ara ho complicarem, si aquesta via estigués ocupada, podem dir-li que passi una d'aquestes dues. Llavors ens posem aquí a la segona columna i fem aquí inicio, destino i transferim. I anem a la tercera columna, fem inici, destino i transferim. En aquesta primera, o sigui, ell sempre farà aquesta primera columna, però si no pot, saltarà en aquesta i si no pot, saltaria en aquesta. En aquest cas, surt d'aquí, quan arribi aquí, entrarà en aquesta. Si aquesta estigués ocupada o no pogués, saltaria en aquesta d'aquí. I si aquesta tampoc pogués, saltaria en aquesta d'aquí. Ara aquí, clar, hem arribat aquí i llavors aquí continua. Doncs ara en aquest hem de fer el mateix. Aquí està la via 2, doncs ara hem de dir-li inici la via 2 fins aquí, destino, transferir. I a la via 3 hem de dir-li el mateix, inici, destinació. Aquí ara tenim una circulació que dona tota la volta i aquí tenim unes alternatives. Si no es complissin les condicions en aquesta, saltaria en aquesta d'aquí i si no en aquesta d'aquí. I ara podem complicar-ho una mica més, això. Ara anem aquí que hi ha aquesta senyal, cliquem aquí i ara
Agafem el camp número de tren d'aquí i amb el botó esquerre l'arrastrem aquí. És el camp número 8. Arrastrem aquest és el 9, i arrastrem aquest, que és el 10. Què hi farem aquí? Aquí li direm que quan arribin aquí, que faci una parada. Per exemple, aquí baix, de 10 segons. Quan arribi al camp número 10, esperarà 10 segons. En el 8 també li diguem 10 segons. En el 9, 10 segons. Vale. Això ho podem tancar-ho. Ara això ens ha quedat marcat de color groc, vol dir que hi ha unes condicions aquí, i ho gravem. Ara veurem el que fa. No és aquest el que hem fet. Fem inicio i destí. Inicio i destí. Ara surt el tren. I ara aquí se'ns pararà 10 segons. Tenim parat. Veieu que això està blau? Vol dir que fa una parada intermitja. Ara, des que s'ha parat, compta 10 segons i continua. Ara està verd, ara continua. Suposo que ja sabeu, apretant el botó del mig, la rodona, el primer toc ens agafa com a inici. Si tornem a apretar-lo, ens agafa com a destinació. Ara, com veieu, com que la via 1 està ocupada, passa a la via 2. I com que li hem dit que també es pari 10 segons, tenim això blau i se'ns pararà. En canvi, l'altre no li hem dit res i com que la via 1 està ocupada, se'ns queda bloquejat. Aquesta ha passat els 10 segons, continua. Ara aquesta, fins que no hi hagi lloc aquí, no passaria. Traguem l'ocupació i ara ens passarà. I ara farem el mateix, farem que tingui alternatives i posarem unes parades intermitges. Tornem a anar a l'editor de rutes. A la 1 la tenim arreglada, anem aquí baix, saltem a la 2 i fem el mateix. Aquesta és la sortida i aquesta és la d'entrada. Doncs aquí fem inicio i destino, traspassem. Anem aquí, fem inicio, destino, traspassem. I ara anem en aquest, fem inicio, destino, traspassem, i aquest, inicio, destino, traspassem. Ara tenim els salts alternatius en el supòsit que estigui ocupat i no pugui passar. Ara posarem les parades intermitges. Anem aquí, arrastrem aquest camp, arrastrem aquest, botó esquerre, apretant-lo i arrastrar cap aquí i el deixem anar. Posem 10 segons, aquí podem posar-hi el temps que vulguem, i també podem posar-hi condicions. Per exemple, podríem posar-li que fins que no arribi un altre tren
que no surti. Ara en fem un altre. Hem de guardar-ho. Fem l'últim. Aquest, ja. Aquí. D'aquí, aquí. Això l'ordre que posem en les columnes és per l'ordre que ens ho farà, Si, per exemple, volguéssim que anés primer la via 3, haguéssim tingut que posar això aquí i aquest aquí. I aquest el farem en la 2. Transferir. Vale. Ara aquest. Inicio. Destino. I aquest. Inicio. Destino. O sigui, aquest vindrà a la via 1, aquest vindria a la via 3 i aquest vindria a la via 2. Llavors, marcarem les parades. Ho gravem, sortim i ara podem provar-ho, això com va. Per exemple, aquest. Fem inicio i destino. I aquest, inicio i destino, un per cada costat. Aquest li hem dit que anava al revés. Heu vist que un ha anat a la via 1, l'altre ha anat a la via 2. Girarem aquest i farem inicio, destino a l'esquerra. I aquest farem inicio, destino a la dreta. Ara en gira un en un sentit, l'altre gira a l'altre. Cada un es posarà a la seva via corresponent. Mira, aquest li havien dit que anés a la via 3, doncs irà a la via 3 primer. Doncs això és tot el que hi ha per fer una ruta. Després, amb l'automàtic de rutes, és lligar totes les rutes que tinguem i ens ho va fent automàticament. Vinga, fins una altra, la pròxima.